Litoturia patrocina Lorache. Bona vesprada, un dia més i ja hem perdut el compte, hem de parlar de l'anticicló i de les seues conseqüències. Este matí hem tingut boires que fins i tot han sigut prou denses en zones del nord i de l'interior de la comunitat i també han afectat les comarques més centrals i algun nuvolet també s'ha vist arran de costa, núvols que han acabat desfent-se, dissipant-se conforme calfava el sol i també s'han desfet les boires, tot i que en algunes zones no han acabat de desaparèixer per complet i no tardaran en tornar a formar-se a la posta de sol en tornar a baixar les temperatures. Les temperatures d'avui que no han patit massa variacions, les més altes al voltant d'aixòs 18 graus d'Elx i d'Orihuela o també Tavernes de la Valldigna, a les capitals la màxima ha quedat al voltant dels 10 graus, a les comarques més centrals entre els 14, 15, 16 graus i en punts de l'interior, només a les zones més altes al voltant del Penyagolosa trobem temperatures per davall dels 10 graus, la resta de zones de l'interior entre els 10 i els 14 graus. Demà, sense novetats, continuem parlant d'anticicló, d'altes pressions, de boires, de núvols baixos, tant de matí com de vesprada i de temperatures fins i tot més suaus, més altes al centre del dia. Temperatures que podien enfilar-se ja als 18-19 graus també a les comarques més centrals, mantenint-se sense massa canvis en punts de la costa, 16-17 graus esperem pràcticament a tota la franja litoral i en punts de l'interior temperatures que també podien pujar lleugerament ja tocant o sobrepassant els 15 graus. De cara a la recta final de la setmana, el més significatiu serà l'ascens de les temperatures. Dimarts pujaran les temperatures, especialment al centre i per l'interior. També tindrà continuïtat aquest ascens de les temperatures de cara al cap de setmana perquè dissabte ja a les comarques més centrals no seria d'estranyar que els termòmetres tocaren els 22-23 graus i diumenge sense novetats, un dia marcat per la frescoreta de matí i per la nit i temperatures molt suaus al centre del dia. Litoturia ha patrocinado Lorache.